L'entresol. No, va, su. Que sí, que ja m'ho embarazo abans, que ho faci la tenit. Com? Tenit, endavant. Sí? Si esteu escoltant això, no, esteu de no, no, sort. No, espera, no, no, va. Vinga, va, su. Que... Joder, que company, estem en antena, eh? Entenc que estigui ratllada, però tu ets la que el programa, ok? D'acord. Disculpeu aquest començament accidentat. Benvingudes i benvinguts al nou programa d'ICAT. Una cosa, que potser nou ja no. Ja, Té raó, és que ja no som un nou programa. Nois, aquestes coses les podem debatre nosaltres a soles? Gràcies, sí, va, eh? Dit ara. Su, endavant. Vale, estava dient... Aritz. Que... No, Aritz. Aquest no... Aritz, has agafat el meu alvocat? Això és el meu alvocat? Com que... I... Nois... O sigui, no sigui rata, que estem a l'antena, jo t'ho pagaré. Ai, Aritz, em portes a... No, una cosa, o sigui, et passes el dia fent-me retrets, eh? Que no es poden comprar alvocats, que no sé què... I ara vas i m'agafes el meu alvocat. Ai, Jan, keep calm, eh? Que només com que keep calm? Que... Tranqui! Molt bé. Ai. Per situar les oients i els oients, hem decidit fer pot comú per coses com el paper de vàter i tal, però hi ha altres coses que cadascú se les compra. Ja, i l'Aritz ens pilla menjar. Sí, exacte. Aviam, però sempre us ho pago, eh? Sí, jo és que estic totalment esparverat, eh? O sigui, quins principis se suposa que tens tu? Sí, esparverat. Almenys en tinc més que tu, eh? Que esmorzes pa amb el bucat cada dia. Mira, vés-te'n a fer punyetes, eh? Prou, eh? Una mica de seriositat, eh? Per favor. Que estic tens, joder, jo què sé. Totes ho estem, eh? Totes ho estem. Sí, eh? Tot això sembla un hi hi ha ha. Exacte, sí, perquè fem esforços, però de saber que aquí ens ho estem passant malament de veritat. Per què em mireu? Tots ens ho estem passant malament. Però ara sobretot la Su. Totes. Tu, Aviam, la Su no pot dormir a les nits i s'estan anant a dutxar al puto gimnàs. Sí. Això sí, és intimitat. Cal dir-ho, perquè la gent entengui que avança. Aviam, és que em fa mal rotllo que aquell home, l'Amadeu, m'espiï quan em dutxo, ja està. És que només és això. Però sembla que només apareixen quan fem el programa, no? I el tema de la teva iaia també t'està ratllant a saco, Su, a saco. És normal, eh? Bueno, mira, guapa, a tots, ens fa mal rotllo. És que sembla el mateix Satanàs, el pavo aquest. Tens una iaia molt xunga. Que no, és que la iaia no era així, de veritat, és que no... Vale, ok, no parleu, que encara apareixerà. Sí, va, ja està. Comencem. Aritz, la pregunta. Sí. Bon dia, sóc en Quim Morales, i la meva pregunta per la Su, la Tanit, en Jan i l'Aritz és... Què passaria si visquéssim en una societat on tothom fes el que li agrada? Gràcies. A veure, nosaltres som uns privilegiats, privilegiades. No? Per poder estudiar el que ens agrada. Una societat sense diferència de classes, això és el que passaria. Però no és possible, aviam. Sempre hi haurà feines que no agradaran a ningú, però que algú altre les ha de fer. Aviam, potser el que tu et sembla una merda, algú altre pot ser vocacional, no? No voldria afegir llenya al foc, però estic amb la Tanit. Aviam, no crec que ningú sigui en terra morts, escombriar aire o jo què sé, que ningú vulgui netejar culs per vocació. Ui, això és molt classista. Sí, digueu el que vulgueu, però... Que si a mi em cansaleu... Bueno, mira, no sé, si no us agrada el que dic, marxo, ja està. No, a veure, no és que ens agradi o no ens agradi, és que t'hauries de revisar, eh? Exacte. Carinyo t'ho dic, perquè aquest discurs... Ja està estable. Però estem fent un debat, no és un podcast. Que no, que no siguem tan tiquismiquis, que no passa res. No, ja us ho dic, que un no hauria de fer el programa. Sí que passa. Som tranquil·la. Ai. No, Su. Aviam. Hola, sóc l'Aritz. Contestaré jo la pregunta, perquè, bueno... Hem tingut un problema del directe, no ho haré res greu. Ara, en un moment, ho resoldrem. La pregunta, aviam. Si tothom fes el que li agrada, doncs suposo que viuríem en un món més feliç, no? Se'm comencen a inflar els ovaris, eh? Uau! Ok, seria molt top, això. Perquè fer el que t'agrada no només significa una feina vocacional, també vol dir que tot el que compres... Mira... El que penses, les converses que tens, que tot t'agrada, no? Tot. És el món el que hem d'anar. És el món el que hem d'anar. Jo us ho dic, podeu. Un moment. Però deixeu-me tranquil·la. Que les úniques responsabilitats fossin ser feliç, això seria ideal, eh? Com em deia aquella, don't worry, be happy. Exacte, sí, estic molt d'acord amb tot el que ha dit l'Aritz. Si no, una puta merda, tu, calla. Vinga. Hello? Oh, my God. Iaia? Jo també que anàvem, de veritat. Iaia, ets tu? No, darling, no sóc la teva iaia.
Qui ets? Elizabeth II. What the fuck? La reina d'Anglaterra. La reina del Regne Unit, de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord. Governadora suprema de l'Església d'Anglaterra i cap de la Mancomunitat de Nations. My beloved Commonwealth. Lady Mary Susan m'ha demanat que us faci una visita. Disculpeu. Ai, de què l'hem de tractar? De tu, de vos o de vostè? Jo de vos no en sé. Doncs de vostè, suposo. Ai, m'emociona molt parlar amb vosaltres. Vaig fer el primer discurs de Nadal per televisió. 25 anys enrere el meu avi l'havia fet per ràdio. I ara per mi, it's a honor, és un honor poder fer un discurs per la ràdio. Però fent un pas més, one more step. Aquest discurs no només arriba a totes les cases i persones, sinó que a través de l'espai i el temps connectant el món dels vius and the dead. Però una cosa, que vol fer un discurs ara? Acabo d'arribar, com que diu en aquest món. Tot just n'estic aprenent, I'm learning. Lady Mary Susan m'està guiant i ajudant molt. I juntes estem preparant alguns actes de presents a Anglaterra, com a fantasma, a ghost. Però primer em feia il·lusió entrenar-me aquí amb una audiència més little, petita. Vale, o sigui que... podríem dir que és una puta primícia. Tenim la reina del Regne Unit, de la Gran Bretanya, de l'Irlanda del Nord i... que ha dit governadora suprema de l'Església d'Anglaterra i no sé pas què més, en primícia, després de morir. Un moment. Pregunteu-li per la Lady Di. Sisplau. L'entrevistem, no? L'entrevistem. Okay. No, sí, us aprofitar, sou. No, sospireu que és una fantasma. Voy, va. Va, eh? Hòstia, majestat! Clar, no sé. Quina és l'aparició post-mortem que està preparant per fer Anglaterra? Serà molt divertit. Lady Mary Susan m'ha recomanat començar per coses petites. Sorolls de passes per aquí, grinyolets de portes per allà. I més gent va potser posseir el cos del meu fill per fer un gran discurs. Què ha passat amb la Lady Di? Ens vol fer mal, majestat? Esclar que no, darling. Però el que he vingut a compartir amb vosaltres és very important. Com ja vaig dir una vegada, joves o vells, tant hem de mirar cap endavant amb confiança i esperança com cap enrere, amb orgull. I això què vol dir? Que per saber cap on anem hem de saber d'on venim, suposo. Bueno, mirar enrere amb orgull és no voler assenyalar ni reconèixer els errors. I, per tant, no es pot millorar. Avui, hem de ser crítiques, amb el passat. Estic molt d'acord amb tu, avui de nit, no sé què està passant. Jo tampoc. Sí. Sobretot, tenint en compte d'on venim històricament, hem de mirar enrere amb orgull. No, a mi em semblaria criminal, això. Podem donar sentit al future, només si entenem les lliçons del passat. El meu primer ministre, Winston Churchill, deia que com més es mira enrere, més endavant es veu. Per això. Com torneu a interrompre sa majestat, la reina, us esquartero. I allò? Què tenim aquí? Ho heu sentit bé, el que us ha dit? Lady Mary Susan, gràcies per convidar-me. Moltíssimes gràcies per haver vingut, majestat. Ara sí, em disculpeu, marxo. Per què t'he posat a menjar els meus gossos, Docs? No, wait. Després de tant de temps retrobar-me amb ells és marvelous. No, please, wait a second, please. Què? Què us ha semblat, sa majestat la reina? Curt, no? Ja està. Sí, volíem fer-li més preguntes. Sí, sobretot de la Lady Di. Deixeu-vos de collonades! El que uns imbècils com vosaltres vulguin preguntar, a què li importa? Doncs, ja con la iaia, tu. Bàsicament, en això consisteix el periodisme. Xxxt, no li parleu així a la iaia. L'important, nena, és el que ella us ha volgut dir. L'heu escoltada bé? Sí, que el passat mola molt. Uah, una cosa, iaia... Jo és que estava massa al·lucinat. Abans que marxis, ara que ets aquí, et volia preguntar una cosa que mai no t'he demanat. Sí, què fas?
una cosa, que això no és la Ah, sí? De què es tracta? És una cosa sobre el pis. Sí, digues. Però potser les haurem de deixar sola. Suposo que ja ho saps, tu el vas deixar a la mama, però la mama me l'ha donat. O sigui, que és meu. Doncs bé, et vull preguntar una cosa. Endavant! Oi que la paret del rebost dona a la meva habitació? O sigui, a la teva? Sí, oh, el rebost. Aquest rebost va fer que decidís a comprar-me el pis. No sabia que això era el rebost. Quan el vaig veure. Rebost? Quina meravella de rebost. L'omplia de pots de conserves per tenir-ne per tot l'hivern. I m'hi cabia el carner i a tot el tipus de... I saps si la paret és mestra? Sí. Perquè, calla, perquè si no ho és, estic pensant en tirar-la a terra i ampliar-me l'habitació. Però com li has de dir, això? Com? Ui, em podria fer un record chill-out amb coixins a terra. Oh. El meu rebost, desgraciada! Ui, jo no sabia que volia ser una zona chill-out, també. Sí, a veure, la idea està bé. Ai, que guai, vale. Però podem entre tots, home, és que clar, clar, clar. Pregunta-li, com li volia demanar-te. Sí, ara ho entenc. Espera un moment. Iaia, no t'enfadis, eh? Si no estigués mort ara mateix, tindria un infart. Iaia? Senyora Maria Susana? Sou, estàs bé? Semblava molt enfadada. I ara em sap greu. I ara què fem? Em sap greu, diu-la. Sí. No ho sé, la pregunta ja l'hem contestada. No sé, digueu altres coses, improviseu, va. Joder, improvisa tu. No ho sé. Va, tinc una idea. Estimats oients, per què no ens dieu què creieu que passaria si tothom fes el que li agrada? Va, sí, molt bé. Això és molt top. Sí, exacte, sí, i que facin servir el hashtag entresolvocació. I així us podem llegir. No? Entresolvocació. Doncs què, ho deixem aquí? Hashtag entresolvocació. Sí. Hashtag entresolvocació. Entresolvocació. Sí, bueno. Moltes gràcies per acompanyar-nos. L'Entresol, un podcast de ficció radiofònica elaborat pels graduats i graduades de l'Institut del Teatre en col·laboració amb ICAT i Catalunya Ràdio, amb la direcció de Rafael Plana. Guions, Laia Alzina, Blanca Verdagil i Esteve Molero. Veus, Odeia Restoa, Clara Manyós, Eric Pons i Paula Sunyer. Disseny i postproducció de so, Rafael Plana i Anxo Rodríguez Villar. Amb la col·laboració especial d'Albert Miralles, Elisenda Pineda, Sònia Gelmà, Quim Morales, Mariola Dinarès, Elisenda Carot, Berta Aroca i Xènia Casado.